Trencar la monogàmia com a aposta política. Bueno, jo fa molts anys que em reconec com a no monògama, no? I que estableixo relacions que no són monògames, algunes fins i tot de molt llarga durada. Fins fa poc jo em pensava que això era una opció privada que tenia a veure amb el que passava a casa meva i al meu entorn més proper, però des de fa un temps m'he adonat que això forma part de la manera en què jo em situo políticament al món, i és per això que us en vinc a parlar. Deixem les coses clares, enamorar-se està molt bé, comencem per aquí. Però quan ens enamorem, sortim del món una temporadeta, però després tornem al món. I tornem al món i ens seguim trobant amb persones que ens commouen, des de qualsevol lloc, ens commouen emocionalment, intel·lectualment o sexualment. I llavors el que fem és renunciar a aquestes persones en favor d'aquesta cosa sublim que suposem que és l'amor, l'amor monògam. Però aquest amor monògam, quan el mirem una mica més de prop i no cal ficar-s'hi gaire, ens n'adonem que està travessat per totes aquestes coses que estem parlant avui, que està travessat pel capitalisme, per suposat pel patriarcat i per suposat per la guerra. El llenguatge que utilitzem per parlar d'amor s'assembla sospitosament al llenguatge que utilitzem per parlar d'hipoteques. Parlem d'uns terminis, parlem d'uns deutes i d'uns interessos, de quan et dono tu i quan em dones tu a mi, perquè em dones menys o no em dones prou, i parlem de monopolis, de instrumentalitzacions, fins i tot arribem a donar-nos a l'altre o abandonar-nos a l'altre. Com es fa això de trencar la monogàmia i com es fa sobretot, que és el que més m'interessa perquè sigui una aposta política? Si us deixéssim parlar, cosa que no us deixen fer, algú aixecaria la mà i em diria amb orgies, que és la proposta que sempre surt. Les orgies estan molt bé i a més serveixen com proposaven, igual que te'n vas a córrer, fas una orgia i després penses millor perquè estàs relaxada. Però jo no tinc tan clar que sigui una opció política en si mateixa. Una orgia o la sexualitat oberta, tu pots tenir una sexualitat oberta i seguir tenint unes estructures molt monògames. Les orgies poden ser absolutament patriarcals, homòfobes i cutres. Així que jo no tinc tan clar si en si mateixa són una opció política. L'altra proposta és no ens vinculem. Generem aquest hiperindividualisme col·lectiu i així trenquem la monogàmia. Però jo crec que això és una forma d'automonogàmia, en què tu ets monògama amb tu mateixa i passes de relacionar-te amb ningú més. Potser sí que és una forma de trencar una forma de monogàmia, però jo no crec que el món que es proposa a partir de no vincular-te sigui molt millor que aquest món que ja tenim i que tendeix precisament això a fer a la teva, anar a la teva i passar de tot. Llavors com es fa? El de trencar la monogàmia perquè sigui una aposta política? Doncs no ho sé. Sí que proposàvem la imatge de les acampades i proposem la idea d'ocupar les emocions com ocupem les places, d'oposar la imatge del piset tancat, que tu tanques la porta per la nit, a la imatge emocional de les acampades on ens relacionem d'una altra manera. Està clar que tota la gent que estem fent coses d'aquestes apostem per la comunicació, per l'empatia, per l'acompanyament de la gent que t'estimes i que t'estimen fins i tot quan es posen a estimar amb uns altres, i a la cura, en cuidar a la gent que tens al teu voltant. I a partir d'aquí la cosa essencial, voler-ho fer i posar-s'hi. Ja no sé com dubtes que el futur és negre i saps qui té la culpa. Tiren la pedra i després amaguen la mà. Espera i veuràs com començaran a rodar caps. Jo ho sé i tu ho saps. Jo ho sé i tu ho saps. La, ra, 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 ra. Quan més m'aproximo és quan més t'estimo. Fugim del desastre i buscaré un bon sastre
que em cosi un vestit fet a mida per al casament. Després de tot potser no estarem tan malament, tu i jo eternament. Tu i jo eternament. Tu i jo eternament. Tu i jo eternament. I vine com un subidón, però no el sé interpretar. Al clímax i llavors...